Avui som al nou Domènec Aragonès, on hi juga el Falset Esportiu. I estem amb el seu president, l'Enric Pi. Enric, què tal? Molt bones. Hola, bones tardes. Escolta'm, primer de tot explica'm una miqueta la teva història, perquè tu havies sigut aquí jugador, coordinador, entrenador, i de cop i volta el president. Com va anar això? Bueno, doncs, jo sóc una mica president accidental, perquè jo tota la vida he fet d'entrenador, de coordinador i direcció esportiva. Bueno, dit això, jo vaig començar a entrenar equips amb 18 anys, com a entrenador del juvenil. En aquella època hi havia el juvenil i l'equip sènior. Poquet a poquet vaig anar agafant responsabilitats i bé, va ser una estada de 10 anys. ¿Vale? Després, als 10 anys, vaig fer un parón per temes professionals. Vaig tornar al cap de 4 anys, vaig tornar a arrencar amb algun equip de Benjamí i Prebenjamins. Fins a l'any 2008, que vam arrencar, els dirigents en aquella època van plegar, i vam arrencar nosaltres amb el nostre projecte. Llavors, doncs, quan ha convingut, he fet de president, i quan ha convingut, m'he anat adaptant a el que ha anat sortint. Això sí, quan arriben al 2008, recuperen el sènior masculí, que jo crec que és una de les decisions, i aposten molt pel futbol base, no? Sí, bueno, el 2008 plega la junta directiva d'aquell moment, i ens fem càrrec jo i una colla d'amics, i arrenquem un projecte integral, doncs, bueno, que ha durat fins al dia d'avui. I en aquest projecte, més enllà de recuperar aquest equip, d'apostar per la base, també tenen una idea molt clara que m'han dit, escolti, aquí el joc i l'estil és indiscutible. Sí, bueno, és un projecte esportiu, social i econòmic, ¿vale? Esportivament era important, doncs, crear un model de joc, ¿vale? Un model de joc que fos atractiu, atrevit, doncs, amb un estil combinatiu, prioritzant la sortida de pilota des del darrere, i bueno, pues això va ser un pilar molt important llavors. ¿Vale? I us ha donat bons èxits també, no? Aquest model s'ha replicat, sobretot de satisfacció, entenc, de veure com els nens i nenes van jugant i aprenent, i després també veure, doncs, aquest, per exemple, primer equip a la tercera catalana, i veient com es va nodrint del futbol base, no? Que la idea també és aquesta, que arribi el juvenil vagi a alçar el sènior i et vagis alimentant dels seus propis jugadors. Sí, bueno, nosaltres és important que veure els equips i que s'identifica el model de joc amb tots els equips, i bueno, una mica amb el que he dit abans, la nostra feina és sembrar, cuidar i cultivar aquests jugadors i no recollir fruits, que una mica... Pues la idea és que recollir quan estan a dalt, a la part de dalt de la categoria juvenil sènior. I bueno, molt satisfets perquè tots els equips, doncs, els tenim molt ben classificats. Sí, fins i tot el primer equip a tercera catalana està mirant cap amunt, no? No sé sí. Si amb la il·lusió de l'ascens o són per a les majors. No, bueno, això són... anem poquet a poquet. Ara el tenim a un punt del segon i tenim el juvenil primer classificat, l'infantil segon classificat, el cadet segon classificat, l'infantil segon classificat, l'aleví també... Bueno, tots els tenim per la part de dalt. Això està bé. La veritat que és, bueno, és una cosa que és un orgull per nosaltres. I també deu haver sigut un orgull haver arribat al centenari. S'ha complert 100 anys. Com han anat aquestes celebracions del centenari? Bueno, aquest centenari vam fer la presentació dels actes el dia 16 a l'Artesana, amb la presentació de l'himne, del llibre i de la botella de vi. I, bueno, poquet a poquet, doncs, anirem fent mensualment, doncs, un acte fins al mes de setembre. M'agrada molt això perquè vam presentar un llibre, que està bé, de la història del club, és habitual, un himne, que també l'hem pogut escoltar a l'inici del programa, i s'ha fet un videoclip, crec, d'aquest himne, sí, també, no? Sí, sí, sí. Amb gent d'aquí del poble... Sí, bueno, aquest himne ja el teníem al projecte del 2008, vam fer alguna intentona amb algun grup de Falset, però bueno, finalment, doncs, i aprofitant el centenari, amb la col·laboració del Jordi Domènech, que és jugador del Falset i entrenador de l'Aleví i membre del grup Primera Cita, el grup Falsetà Primera Cita, i el cantant, el Gerard Sánchez, doncs, bueno, vam posar fil a l'agulla i ha sortit un himne que la veritat ha tingut molt bona acollida. No, molt, molt animós, a més, molt animat. I deies el vi, clar, estem al Priorat, no podria faltar una ampolla de vi del centenari, clar. Sí, bueno, hem volgut fer, a través d'una botella de vi, hem volgut fer una mica d'homenatge a la terra. El món del vi, el món del futbol, creiem que van molt lligats i ha sigut per aquest motiu
que els valors del futbol i del món del vi, doncs, bueno, han fet homenatge a través d'aquesta botella de vi. De llaurar, deies abans, hem de llaurar, de sembrar, per després poder recollir bé els fruits. Molt bé. Això és important, sí. Gràcies, president. Anirem coneixent aquest estil de joc i també aquests valors que té el Falset Esportiu.